que l'esport les ha ballat, com han estat capaces d'aplicar les d'empús en son dia a dia. Al premanit, Raquel Benavides era cap d'esport a aquesta taula redona que era va presidir. Per part del govern, rebrem ensenyar també, metem valor de per què aquesta taula redona, més enllà de l'esport. Rebrem que en la commemoració dels actes de 8M, des d'ací reclamam la presència de l'ENA en les estructures organitzatives dels clubs, del teixit associatiu, dels llocs de poder, de les associacions, dels llocs directius d'associacions i federacions. Ja sense més dilació, va passar a aquesta taula, en la que, com ha dit Marta i Lídia, que aquell dia de forma genial van estar capaces de dir-nos, explicar-nos les seues viuències, què les ha portat avui a arribar a portar-les a els que són, com se senteixen orgulloses i dieu quines han estat les seues bessulls o quines són les necessitats que dieu poder ensenyar més a disposició de tothom. A tau que força gràcies, sigats tots benvinguts. Gràcies. Bé, bona tarda a tutti i a totes. Aquesta taula redona l'haguem, com diria Javi, en les activitats de 8M, el Dia Internacional de l'ENA. Quan estàvem premanint un senyalet, elles eren de vacances també. Força gràcies per la col·laboració, també per haver agarrat un senyalet aquesta prepausa. Jo sé que el títol de Eines que inspiren, conquerint l'esport de la vida. A jo m'agradaria, primer de tot, que ens poguessin explicar un senyal quina sigui l'impuls que les porta a practicar esport i qui són cada una d'elles. Jo penso que tots les coneixem, però quan explicaré la seva història de primera mà, tots penseu per a causa que és irrellevant. Avui hem preparat, premanit unes fotos i uns vídeos que cada elles són significatius, a tal que, si Marta, si me permetisses, que hi és la primera presentació, te cedisc la paraula, aniré passant. Sí. Ja està. Hola a tutti, gràcies Raquel. Ensenyau, crec que ja me coneixets tutti bastant, no? Però ensenyau d'explicar la meva vida, el meu recorregut com a esportista. De molt petiteta comencé a esquiar perquè me n'anyeu, no? Al final, la pràctica d'esports d'hivern ens la inculquen des de petit i en tot arreu on aval. Jo comencé per a la meva família perquè la pràctica de l'esport era una cosa que és en la família tots els caps de setmana, de meus pares, de meus cosins, de meu frai. Comencé a esquiar d'uns, que era l'esport que practicàvem tot en casa, ensenyau els raritos, no? Els que no hàgem esquiat ping, l'esport més diferent. Des de ben petita m'agrada força, igual que la muntanya, córrer, excursions. Des de molt petita comencé a competir, comencé a formar part de clubs, d'estructures esportives de la catalana o de l'espanyola. A poc m'han enganxat a la competició, a entrenar dia a dia, a competir a nivell nacional i internacional. L'esport era la meva forma de vida. Al llarg de la vida vaig trapant obstacles, crec que el més difícil és quan te trapes en el moment d'estudiar, en ESO, en batxiller, quan has de prendre les decisions de ton futur, de què vos escuelle, en tu. Crec que me'n sabia bastant bé, en cas prioritzar l'esport, continué estudiant, més aquest quasi tot estem a distància, comencé a la universitat, més me'n dic compte que no era possible compaginar-lo amb viure a la ciutat. Comencé a estudiar la primera carrera online, sense deixar de competir,
continué en les dues causes, aquerò me permetec estar feliç, no? De complir els meus somnis a nivell esportiu i personal. Continué estudiant la segona carrera i després ja comencé a treballar així a Val d'Aran. Viuen a Gesenturn, en la muntanya m'ha permès no deixar de competir en cap moment, no? Sí que heu ensenyat menys en esquí de uns, que és molt més difícil perquè cal ser caranyeu tuteran, exigís molt més, però passé de l'esquí d'uns a trail running, que també m'agrada força, he corrit tota la meva vida. A dia d'avui compagino la meva feina amb la competició i el que me feliç. Gràcies, Marta. Jo te pregunti, veig referent femení que t'impulsé a practicar primer l'esquí d'uns i després el trail running. Hauries de veure referent femenina que t'inspirés a practicar aquest esport? Pensant estem en figures de persones molt famoses, no? Però crec que referents les hem de cercar en casa, més a prop de nosaltres, que hi ha gent que vedem en dia a dia, no? En meu cas, ensenyar és complicat perquè jo quan començava a esquí d'uns en aval pràcticament eines poques. Me'n recordo que hi havia Esther Vidal i poc més. La que m'inspiré des de l'inici és Laura Orgué, que era referent catalana i espanyola en moment, en l'estat tostem, i ha gustat aquest esquí d'uns i també córrer, que ha compaginat. A més, endavant he compaginat la competició amb la maternitat, que crec que hi ha molt important, i crec la veritat que m'ha marcat molt com a exemple. Els dues heu practicat esquí d'uns, Lídia. Ens vols explicar, ensenyar literatura i història, també? A veure... Costa un moment. Sí, gràcies a tots per bé, també. Gràcies per organitzar-ho. Sí, jo també començo amb esquí d'uns. De fet, començaré amb l'esquí alpí. Com ha dit Marta, al final viu en un entorn privilegiat. He tingut la sort que la meva família estem a Temport també. Des de petites, cada cap de setmana pujàvem, quan no era hivern anàvem a caminar, anàvem a córrer. Era ensenyar la dinàmica que avui hem passar-nos-lo bé. Comencé a alpin, després als 12-13 anys, no me'n recordo gaire bé, comencé a esquí d'uns, començar com a vida extraescolar, compaginant-lo amb l'esquí alpí, però com a forma de divertir-me, que m'agradava, se me comencé a oferir oportunitats, se me dec bé, acabé competint, estic bastants anys competint en esquí d'uns, havia l'oportunitat d'estar en equip nacional. Després d'això, sí que és veritat que, com ha dit Marta, compaginar els estudis amb l'esport d'elit no és fàcil. Molts cops se te presenten que has de tirar per un costat o per l'altre. Jo també considero que acceptar portar bastant bé, però l'esquí d'uns és molt difícil compaginar-lo sobretot amb la carrera universitària. En segon de carrera jo estudio infermeria en Donosti. Aquí intenté compaginar com a pugui, però és veritat que al final per resultats, per dificultats, per jo mateixa, perquè arribava un punt que tampoc estava disfrutant com m'agradaria. M'he passat ciclisme de carretera, sigui que ensenyau sense cercar-lo, o sigui que me vengué, se me deia l'oportunitat de competir en un equip nacional. Podia curses nacionals i internacionals, agarré molta experiència i havia la sort de compartir equip amb gojates molt bones d'equips internacionals de nivell molt alt. Això m'inspiré moltíssim, me deia que era motivació per seguir descobrint aquest esport. Després d'acabé la carrera, sí que és veritat que he tornat a casa, al final tampoc podia viure d'això, havia d'escollir altre cop, escollir que dedicar-me a l'infermeria, continuar amb el ciclisme, però de forma més... Sí, o sigui, passé a... Passar de gravel, havia l'oportunitat de guanyar la cursa de gravel, que és la que me deia que era porta, ensenyava a tot el món.
My name is Silvia Iglesias. I'm from Spain and I'm a nurse. That's what makes Girona so special, the community. For me, it's now our respect. Què ha significat per tu, què ha significat per a tu aquesta comunitat que tu comentes? Sí, ajuda Gravel sí que era forma de passar de l'esport d'elit, igual més sacrificat, entrenar cada dia, portar-lo tot més com a que era la meva vida sencera, al final de l'esport, a poder compaginar l'esport amb el meu treball, de la meva forma de viatjar i descobrir el món com a mi m'agradava. Tinc l'oportunitat de presentar-me a aquella cursa, guanyé aquella cursa gràcies a Cromes de ser sponsors i moltes ajudes. He pogut treballar amb marques que crec que en aquest tema dant molt de suport a l'Emna. Aquest equip mateix era la marca que crec que un equip només d'Emnes. He potenciat molt això, he seguit la manera de seguir com a competint en esport i al final poder-ho compaginar amb el meu treball. Al final s'ha creat una comunitat molt polida, sobretot de gojates, hi ha moltíssimes gojates que practiquen aquest esport de formes molt diferents, no només competitiva. M'ha donat l'oportunitat de viatjar moltíssim, he pogut estar en llocs com a Kènia, Mongòlia, de Meravici, que no acabés a pensar més. Gràcies a aquests projectes considero que hi ha forma de compartir esport, no només de forma competitiva, però que al final és el que m'ha feliç. Podríem parlar d'unques de reptes o d'obstacles, perquè els dies avui heu parlat de moments complicats en la vostra vida, de cercar diferents camins. Més també comentats que són oportunitats. Si haguessis de definir l'esport a vosaltres, què seria l'esport en la vostra vida? O quin és el significat que pensats que hi ha l'esport en la societat? Jo al final era la meva forma de vida. És veritat que quan deixé de competir d'este dia a dia com a tal, era la meva preocupació al final, com podia treure entreno o la competició de guany. Quan deixé a part, ha seguit sent part de la meva vida, no hi ha dia que no pensi en com pugui treure estona en l'esport, però no com a obligació, sinó com a necessitat, perquè realment m'he feliç. Tu, Marta? Tajur esport significa que estem en diferents aspectes, però estem hi ha oportunitat i hi ha forma de llibertat. Crec que hi ha manera d'expressar-nos, de formar part de la societat, d'igualar-nos com a etnes. Crec que hi ha forma de vida en Tajur. I en casa, tots són tan esportistes com a vosaltres en casa o com viuen l'esport en casa, en la vostra família? Perquè dieu, hi ha famílies que no han aquesta visió sobre l'esport. En casa us han recolzat en tot moment, heu extrapat bé la dificultat. Quina era la vostra experiència? En la mia sí, l'hem viscut molt intensament tot temps. El meu germà també ha competit en ciclisme, en esquí de uns. Ara els meus nebudes, els dius petites, també en esquí de uns. El meu company també era sort que ell és esportista d'elit i olímpic, la veritat que me comprenen en tot, m'ajuden, formen part de la meva vida, que és molt important que estiguin al meu costat. Sí, el mateix. Jo al final ha sigut la manera d'entrar en aquests mons. Si no hagués seguit per la meva família, possiblement no l'hagués viscut tan intensament. En les vostres formacions acadèmiques, l'esport, en tota la trajectòria, tant en l'escola com en l'institut, en la universitat, com ho heu combinat aquests moments? Quines són les dificultats que heu extrapat, se les heu extrapat? Com l'entorn acadèmic us ha ajudat amb això? Perquè dieu, existeixen mainatges i mainades que se troben en aquesta situació, o famílies també, que han de decidir compaginar l'esport de nou nivell també la seva formació acadèmica. A veure si la vostra experiència pot allunyar a aquestes famílies i a aquests esportistes. En el meu cas, crec que mentre estudiàvem a Val d'Aran vam la sort d'haver les eines necessàries per poder avançar. Jo formo part del centre de tecnificació, que és essencial en ESO, en batxillerat, que te permetia
això. Te permetia compaginar els entrenaments, anar a les pistes amb les classes per a tarda, no? Eren molt comprensibles amb les competicions, amb les faltes d'assistència. Bueno, crec que avui amb aquesta sort naval l'hem d'aprofitar. Després, crec que el moment més complicat i més difícil era l'elecció de la carrera universitària, la FP o el que vulguis a posterior, però avui en dia ha evolucionat molt la meva sort de la formació a distància. Jo l'he utilitzat en molts casos i crec que ens va força bé als esportistes. En el meu cas, la meva formació no ha renovit amb l'esport, per tant, jo costo ensenyar més, aquella comprensió, aquest treball, però jo en la formació a distància he atrapat tot bastant fàcil, entre cometes. Tu estem amb molt treball i molt sacrifici personal, moltes hores. És que, en un moment on les noves tecnologies ens ajuden a això, però tu has fet èmfasi en ton esforç, en ton compromís, perquè anar a classe, dieu, i a causa que tot ho emet en la nostra vida, més quan ens trapem davant d'una pantalla que hem de comprendre la sessió. Aquests moments, com els has resolt tu? T'ha calgut veure ajuda del professor? Com has fet? Al final, hores, també era sort d'haver els professors en casa, que això ajuda bastant en molts moments, no us ho enganyar. Però després crec que eres ensenyau, no sé molt bé en grans conceits, però espavilat, avispat en la vida, i crec que això és una cosa que te da l'esport també, cercar-te la vida, eres constant, no sé, crec que al final un mateix pot trapar tot el que ha de les unyes en avançar, també hi ha eines de suport que pots utilitzar. Lídia, què mos pots dir? Sí, no, totalment. Al final, jo crec que amb ganes, disciplina i esforç et pots aconseguir tot. Sí que és veritat que jo al final estudiaria carrera que era molt pràctica, no hi havia opció de la distància, sinó és veritat que era opció que hagués fet, perquè al final és el més intel·ligent, més amb el tipus d'esports que estem nosaltres. Però, al final, siguin molt de sacrifici, siguin anys que siguin durs, però te lo planteges i al final plantejar-te-lo, igual en més de 4 anys no és en sies, però ho pots, són moltes hores, al final siguin moltes hores, sobretot de pràctiques, que aquelles sí o sí. Després, l'estudiar al final aprendes a que si has 20 minuts, són 20 minuts d'estudiar, si has 10 hores, encara millor, vas en com a pots. Al final, li das prioritat a aquelles causes que igual si no és esport d'aquesta manera no l'aclaries. Però ja tens estatut, si has ganes, sí que hi ha un sacrifici, però et tornaria 1000 cops més. O sigui, m'ha dat molt més del que m'ha tret. Avui has parlat de diferents valors. Tabusati, esport. Si haguessis d'emetre l'adjectiu, 2, 3, quins serien els valors que us ha aportat l'esport, la pràctica de l'esport en la vostra vida? Disciplina, segur, perquè si no... Jo disciplina també seguida que més cal remarcar. Superació i també crec que igualtat, que ens permet estar anotada des de més. Quan a viatges escenes no hi hem, l'esport ens dava aquella importància. M'agarri aquest valor de la igualtat més en aquesta commemoració de 8M. En la trajectòria de Gemnes en esport és veritat que ha estat ha avançat molt en aquests darrers anys, més que pensat vosaltres que caleria encara que aquesta igualtat sigués real. Perquè si sigués igual, dijous no estaríem celebrant el 8M. No caleria celebrar o commemorar res, no? I el que jo penso, no sé si vosaltres pensats en la mateixa línia o què digués que ens manca d'aquesta igualtat real. Jo personalment, en els més esports, jo la desigualtat molt gran no he viscut, cosa que som molt contenta, perquè realment crec que no
no existís en les diferències de les competicions, en els premis, en valor que se li da a guanyar respecte a la medalla EMNA. Jo personalment no és que visc massa, però sí que és veritat que en volum de gent de la pràctica de l'esport seguim molt per dejús. Crec que un treball de lo que parlàvem antes, de treballar els exemples que hauem a prop, d'estar capaces, com a nosaltres avui podem, en la petita societat que hauem més a prop, de transmetre el missatge, de transmetre aquest exemple entre els més joves. Jo sí que és veritat que també quan neix esquí de uns era un tema que me plantejava, també era més petita, igual no vivia tant, però crec que és molt igualitari. Però després entre en ciclisme de carretera ja ho té molt. O sigui, cada cop s'està treballant més, és veritat que jo al final crec que ara 5 anys o tal que competiri ha evolucionat moltíssim. Ara ja veig curses de ciclisme femení els diumenges en la tele, però és que quan jo començaré veies igual el final o causes sense sentit, o sigui, crec que al final hi ha desigualtat molt grana. En tema d'equips, econòmicament, la diferència era abismal. Ara cada cop és veritat que hi ha menys, però hi ha molt de treball, sobretot en els esports. Sí que és veritat que hi ha altres esports que crec que la diferència no és tan grana, però hi ha alguna cosa que està aquí que al final nosaltres com a EMNES ho viuen de prop. Recursos, al final, molts recursos econòmics, perquè el deport d'èlit, si te vols dedicar al deport d'èlit, necessites un sou, o sigui, ja implica molts sous, això seria el primer, però ja el tema, són equips privats, no hi ha altre tema. Després, com a ditera, també, al final, jo crec que cada cop som més EMNES és que en deport, hauem més referents al costat, no cal anar a cercar referents en la tele o en altre país i que així també n'hauem. I al final, si se va creant una comunitat, hi ha comunitat en la que estiguéssim, que ens apoyéssim entre nosaltres, que poguéssim solucionar dubtes que molts cops era avui hi ha referent a prop de casa disponible, crec que marcaria molt la diferència, ella la marca. Com vedeu vosaltres l'esport femení en la Val d'Aran? Quina era la vostra percepció? Pensats que les EMNES araneses practiquen esport, no? Com vedeu l'esport femení en la Val d'Aran? Jo crec que també nosaltres ens butxam entre gent que hem de por. A la vegada te diria que sí. Se lo veig des de lluny, no sé la perspectiva real que hi ha, no sé dir en números o en percentatges com està. Sí que és veritat que jo me trapi que ja és qui hi ha EMNES, ja hi ha comunitat, igual sí que és veritat no supergrana i que podríem moltíssimes més causes juntes, podríem potenciar molt més això, però sí que hi ha comunitat, perquè al final vivim en un entorn que és molt fàcil dedicar-se, o sigui, esport. Sí, totalment d'acord. Crec que sí que hi ha EMNES que practiquen esport, però al final, vist de hora sí, no? Però després ja s'entrena cada dia i al final ja és qui soleta entrenar, no? Me'n va a córrer soleta per matí, per a tarda. A la vegada dius que al carrer no s'estan bé, no? Digueu el que dius, Lídia, de cohesionar-nos més, no? Crear aquella comunitat que digueu el que manca ensenyau. Sobretot sí que veig que el que menys hi ha EMNES mainades jovenes, no? Que és el que més hem de treballar i potenciar entre tots. Com pensats que podríem animar aquestes pujates que dieu quan són petites i que practiquen esport, no sé, natació, esquí, aquest esport que se pugui realitzar en la Val d'Aran, més arriben a l'institut separar la seva pràctica esportiva. Com pensats que podríem animar aquest col·lectiu d'EMNES de pujates que continuïn practicant esport? Perquè és cert que en l'institut ens desapareixen moltes mainades. Vosaltres que heu practicat esport tota la vostra vida, forma part del vostre dia a dia. Quin és el missatge que podríeu dar a aquestes pujates, a les famílies, als docents, a tot el col·lectiu de la societat
hauem de cercar fórmules perquè l'esport formi part de la seva vida. És complicat, no?, perquè a aquestes edats són les més difícils. Però crec que canviar ensenyar el xip, no?, perquè avui en dia és tot també naval, vedem l'esport com a competició, no? Avui 5 persones referents, soler pensar en la competició, en guanyar. Canviar ensenyar aquest punt de vista, no?, l'esport com a forma de vida, com a amistat, com a gaudir, com a... No sé, crec que l'esport és molt més que la competició, a més en les edats de l'institut, a molts no els interessa, no són disposats a aquest sacrifici. Canviar ensenyar amb accions com ara d'avui, amb moviments a tau, no? I la comunitat, l'esport com a forma de vida, introduir-ho en la nostra rutina, no?, en la nostra vida, sense la necessitat d'haver de competir, que avui en dia sembla que si no en carreres, no en competicions, ja no hi ha esport, crec que no hi ha tau. Lídia, tu què penses? Sí, totalment. Al final sí que és veritat que jo quan he estat d'hora molts cops me da envidia, la veritat, la comunitat, sobretot de bujates, que me trapi, sobretot amb la bici, o sigui, la gent, des de treballar, no queden a Brespallà, queden a dar a vuelta en bici, a anar a córrer per la muntanya o a qualsevol causa. I a si no ho veiem, crec que igual sí que és difícil crear-ho, estan totes separades, però al final sí que som bujates que estem de fora així, que jo crec que podem haver ganes de crear aquesta comunitat, al final mentalitzar a la societat ensenyar-ho a aquestes edats que el deport no té temps, sinó que t'ajuda a organitzar-te millor, que igual no queda tant a Brespallà i hi ha una tant a córrer i després ja a les 10 quan estan en l'institut. Però sí que és veritat que caleria aquest treball, que en lloc de llocs l'he vist, sincerament això me da molta envidia de dir que això se pot fer. Bueno, dieu, l'esport i la forma de viure que heu dit vosaltres, si hagués de lançar un missatge a aquestes persones, a aquestes eines, a aquestes bujates que les costa, no?, que dieu se sent de l'institut, se'n van a Brespallà, com dides, com pensats que seria fàcil cada eres començar a practicar activitat física o tabutjar-se, no? Perquè dieu, la paraula esport sona com molt forta, no? A competir, a cansar-se, no? Com seria, com podrien anar aquestes bujates en comptes d'anar a Brespallà, se sent de l'institut, que puguin anar, com les podries animar? Jo crec que cada cross sí que és necessari avui un referent, perquè al final nosaltres ja som més grans, jo ara veig les coses molt diferents de com les veia amb 15 anys, però de totes aquelles edats sí que està molt bé, avui hi ha diverses persones referents de dir, jo també vull això, jo amb 13 anys també me preguntes quin deport vull és, i ja més m'han portat a bici, a córrer, no te vas a saber dir, doncs al final com a molta idea gimnàstica i el que tothom, igual no t'enganxa, però en aquest sentit sí que crec que avui persones referents, ja no només hemnes, però algo en el que fixar-te per on tirar te pot motivar més o menys. Penses, Marta? Ensenyar-vos el mateix, no? Com ha dit antes Lídia també, que l'esport te da molt més del que te treu, no? Sí que és veritat que hi ha part de treball i sacrifici, però te da oportunitats, te da igualtat, te da multivalors, t'ajuda a organitzar-te, te da aquella facilitat d'organitzar el temps de 24 hores que condisquen de veritat, no? No és estar colen en un sofà. Crec que hi ha oportunitat que s'ha de practicar, no? Que no ha de dar por a començar. Cregues que les oportunitats que hem de practicar esport en Val d'Aran són suficients? Ens cal treballar més en això o pensats que l'entorn ens ajuda? Com cregues? Perquè dieu, pensem en això, no? En el gimnàs, no? Quan el gimnàs nostre són les muntanyes, no? L'entorn no estic pint fora, sí, jo crec que al final molta gent que jo quan era més petita igual no és de deport, ara me la trapi en deport, jo crec que gràcies a viu així, que al final te das compte que avui un privilegi que en molts llocs no, però ja crec, al final, en quant a activitats, jo ara és veritat que estic molt desconnectada i no sé les activitats que hi ha a l'institut o de la web, però crec que jo al final començaré a esquí d'uns per ir a extraescolar
igual si no ja més hagués seguit anant els caps de setmana a esquiar alpí, ell no hagués aprovat l'esquí d'uns. Al final són causes d'aquestes que s'enganxen a 3 bujates i 3 bujats, a croquear millor que a cap. A més, al final, se crees causes, passen causes. Se crees causes, passen causes. Una frase aquesta. Sí, crec que totalment hem vist privilegiats, no? Eren turmos de... Sí que dieu hi ha esports que quasi no se practiquen, però és normal, no? Al final practicam el que hem a prop. Crec que ens ajuda molt perquè al final gest a la muntanya és gratuït, no? I a causa que pot practicar tot el món, crec que ens ajuda més que no en abans. Volets que en partíceps a tots els assistents de la sala. Se volen preguntar, a veure, a causa, si ens volen explicar un senyalet, si practiquen esport, el que se tapen en casa, un senyal de conèixer també aquestes persones que s'han interessat en dieta d'ací. Vera Mainada, aquesta Mainada practica esport? No practica esport, sí? Sí. Quin esport practiques tu? També practiqui esquí d'uns, m'agrada molt córrer. Mos vols explicar la teva història? Vos dieta d'ací? Mos expliques un senyalet qui és, que te sembla? Vos? Compartir amb elles? Jo no te coneixi, jo no sé com te digues. Vos? Compartir un senyal? Vinga, Us sí. vols explicar? Atamos des del punt de vista d'ensenyar més de la teva edat, de Joan i de la Vall. Tu les ves a elles com a referents esportives? Sí. Tu te'n fixaries o te n'has fixat en elles com a referents esportius? Perquè estan dient són referents. Elles se senten referents de la gent en casa, de la germana de Lídia, que també és d'uns, ara diries Marta de Nebudes. Vos sentets vosaltres referents de cau carrer? O a veure més de Déu, més de Déu? Bueno, sí, crec que ens costa més a nosaltres que de d'hora, no? Veure-lo, però ensenyar-ho sí, perquè ara estem en lloc petit, no? Crec que jo, sobretot en esport, que és molt minoritari, doncs crec que amb la poca gent que hem ensenyar-ho sí que hem, no? Aquest exemple. O no, Ruth? Què penses? Abel, hagués mainatge, què mos vols dir? Jo comencé a esquiar amb 3 anys. No m'equivoqui. Ara ja porto 9 anys esquiant. Ah, guarda. Tu t'agrada esquiar força? Sí? Quin esquí t'agrada més? Esquí alpí o esquí d'uns? Bueno, a veure si no sé d'alpí, però Guarda, ves? Me sembla que també comencé que esquí d'uns de l'escola. Gràcies. Jo sí que us vull demanar respecte a la carrera esportiva, perquè vosaltres ets dos exemples que heu compaginat la carrera esportiva també era més acadèmica, se pot dir de tal, no? Se cregués que hi ha diferents... Per a vos parlat molts cops de renúncies, no? Evidentment, quan se tria un camí, hi ha renúncies pel camí. Però se cregués que per aquestes endes heu hagut de renunciar a més o que era enda en esport femení, en esport ja tirant a més, ja no diré d'elit, perquè aquest és evident que hi ha moltes més renúncies a tothom. Se cregués que per aquestes endes aquest camí comporta més renúncies que per aquests temes. Més enllà, ho explicava Lídia, que evidentment en els esports més massius, més grans, se noten molt més les diferències, però ja a nivell individual se pensats que d'aquestes endes complica més la presa de decisions al llarg de la carrera esportiva. Bueno, crec que hi ha moltes renúncies, no sols per externa, no? De la vida personal o la vida social hi ha un pialet de dificultats i renúncies que te les trapes dia a dia, de més amics, de meva família, de molts moments importants en casa que al final no vius i te perdes perquè és viatjant pel món, no? Jo que la renúncia era la dificultat que m'he atrapat més complicada, no? Per aquest tema sí que és veritat que quan te vas en grana, no? Hi ha dificultats tant de la salut de l'Etna, que te trapes dia a dia en els entrenaments, en les competicions, que crec que hi ha complicacions que ens trapam molt més difícil respecte als homes.
després també en el moment d'este mare, no? Dieu que l'has d'organitzar, metem puzzle de la teva vida esportiva, escoll el moment quan vos este mare o no. Crec que era ja dificultat molt important a ser més. Sí, el mateix. Ara, quan estaves en la pregunta, jo m'havia dit al cap també que no, això és un tema més nostre de societat, jo crec, però jo m'ho he atrapat també molt en ciclisme, parlant amb moltes bujates, en grups i tal. Crec que els hemnes, en aquest sentit, sí que hi ha barrera que ens la metem nosaltres mateixes de com a més autoestima o més vergonyes o més que els homes no sembla que l'asquen, no los hay, però sí que és veritat que és molt més fàcil veure ja un grup de bujats ja s'acurre i ja està, encara que no curguen ja més, que en els grups de bujates jo he moltíssims whatsapps que estan preocupades per quin ritme vam avui, per com van anar vestides, per com se van anar bé. Això al final hi ha tonteria, però és que jo crec que moltes bujates deixem de causes per com ens va veure la societat això és un tema de gènere, al final. Com pensats que l'esport vos ha ajudat a vosaltres tant aquest creixement personal, no? Perquè estàs parlant d'autoestima, no? Estàs parlant de com te ve des de d'hora, no? Això, quan és joena, hi ha un tema que és complex, no? Com us ha ajudat a vosaltres? Perquè dieu, calem en veure persona que està passant un mal moment, no? A nivell personal, i la podem ajudar, no? A que és qui hagués pas. Com heu pensat vosaltres, dieu, a aquests moments de baixa autoestima, no? Si les heu o veure persona de post-entur que s'hagi atrapat en una situació a tal? Sí, jo crec que al final és que quasi és dia a dia, o sigui, sense voler, per molta autoestima que asques, però avui el problema que en la societat jo crec que ens comparem contínuament en tema de deport, o sigui, al final en tot, però en tema d'esport és guanyat entre nosaltres mateixes, que molts cops jo això l'he parlat amb més gent i amb grups més grans, i molts cops era la teva pròpia percepció que has de tu mateixa o jo no veia la pujata i digui, quin pantalons porta o com li queda aquella cueta, ja més la caria. Però te penses que de ti lo van a jo a dia d'avui, per molt que saps que he treballat, per molt que això me seguís passant, me seguirà passant i crec que ens passa a moltes més bujates del que ens pensam i al final hi ha alguna cosa que no se'n parla ja més que sembla que no saqueu, però frena a moltes més bujates de deport del que sembla. Diu, els hilats socials no ens estan ajudant en aquest tema, no? Depèn com a l'hora, o sigui, depèn. És que jo crec que hi ha comunitat com a molt sana en aquest sentit i hi ha molt dolenta. O sigui, aquí heu estat a la barrera. I com pensats que podem treballar aquest tema, no? Com podem aprofitar la tecnologia, no? Els hilats, sobretot que aquestes bujates, no? Que hi ha aquest moment de dificultat, no? De la seva percepció, com les podem ajudar, no? Perquè la realitat és complicada, no? Acollent a tothom. Al final, el que parlàvem de crear la comunitat aquesta d'events, de gessides, és que jo a gessida de una hora per a tarda, poder dir estats totes convidades pot molt més que qualsevol causa. O sigui, que qualsevol post, que qualsevol... Jo crec que sentir-te benvolguda en un grup, que sigues igual tu que igual has corrit 5 dies, que era que porta corrent 5 anys, te canvia molt la perspectiva i t'anima molt a dir, jo també puc fer això. Són tonteries, però crec que són molt més fàcils del que sent molt poc. Jo t'agarri la paraula, Lídia. Jo m'estaria apuntant aquestes idees. Jo estaria encantada de col·laborar en aquest sentit, perquè crec que falta molt acròbaci. Ajuden molt més del que sembla. O sigui, és que al final jo vaig a veure en bici igual. Si puc gestar amb 5 bujates, encantada. És que no les tràfics. I al final, quan ho dius, tots tenen la preocupació. A veure quin ritme van a portar, a veure què tal, a veure si no és suficient, o sigui, o sigui, són tonteries. És molt polit això que digues. Jo prometo que camparan ni que sigui aquesta gessura, aquesta convocatòria, a veure si se sumen veres bujates, podem aquest primer pas, no?
Marta, tu què penses? Sí, com totalment ves? d'acord. Crec que un viatge se trinca aquella barrera inicial de la vergonya o de la por. L'esport t'evadís del reste del món, no? En copes en aquella hora de córrer o de bici amb llautes eines, te desprenves del món, de tot el que passa en la teva vida diària, les desigualtats, les diferències de temps, de gènere, te permet evadir-te i disfrutar d'allò hora d'esport en companyia. L'esport i teràpia, a vosaltres? Totalment. Sí. Un dia sense esport i no m'aguanti ni jo mateixa. En la sala, quantes persones practiquen esport de forma habitual? A veure, quantes més? A veure, 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Un moment, aprofitant aquesta pregunta, vull jo preguntar que us hem de seguidors que ens està seguint per streaming. Me demana per favor que estigui la pregunta de quin cregues que hi ha paper de la salut mental en l'esport, específicament en l'esport femení. Pues això arriu de lo que hem comentat ara, no? En qualsevol moment de la teva vida, ja sigues estudiant, treballador, has de besar aquest moment d'evadir-te, no? Pendent el dia, pues el estrès laboral, dels estudis, molts viatges s'han tenit, no? No, no practico esport perquè se n'ha d'anar a estudiar, se n'ha d'anar als deures, no? Dieu, millor que és que aquella pràctica d'esport jo ara era mai nada, no? En poder concentrar-se millor, repartir temps del dia d'una manera intel·ligent, el benefici més de la pràctica esportiva en d'emplir rendir al 100%, no? I això passa en tots els moments de la nostra vida i ara a mi me passa igual, no? En la vida laboral, ja sé, treballar calat en sofà o calat en casa, crec que hi ha un error que hem d'evitar. Què penses tu, Lídia? Sí, no, igual, no? A més, Tiana, ens has dit antes que tu estàs en l'àmbit de la sanitat, no? Què te trobes tu en el ton dia a dia en la teva vida professional? Recomanes la pràctica esportiva? Ara que està tan de moda la recepta esportiva, no? Sí, no, al final no crec que de vista digui de no de por. És veritat que els extrems al final són dolents, està tot el sofà i dolent, igual començar esport com a ser no hi haguéssim demà, també tampoc ell, però al final del que estem parlant i de l'esport de cuidar la salut i la salut mental també, perquè al final has aquests espais que són a ti mateix i evident que l'esport és beneficiari de la salut. O sigui, no crec que hi hagi cap dubte de massa. Bé, tu hi ha dubte de que l'esport és salut? ¿Hagués tome? ¿A dubte? No, voy a preguntar. Jo m'expressi millor en català, doncs demano perdó. Tu que és en català, no? Jo crec que des de la vessant sanitària hi ha un paper molt important. El que passa que quan diem deport, de vegades pensem, com deia la Marta abans, en deport, en competició, tal. Jo penso que deport ho hem de veure amb una altra visió. Jo penso que és una medicina més i juntament amb el gel, que sempre dic que el gel i l'aigua freda és una medicina barata i bona, l'esport és el mateix. Aquí ho tenim tot, Exacte. I no solament a nivell físic, sinó a nivell mental, penso que és molt important. Com s'hauria de fer? Jo deies que agafaves, no sé, ojalà tinguéssim la recepta màgica, però sobretot que la gent li fos fàcil i no sé, que li fos fàcil, no? Poder-s'hi integrar, com deia la Lídia, allò, ostres, anem a córrer, anem a caminar, anem a fer qualsevol altra cosa, no? Jo sempre dic que mentre hi hagi moltíssima més quantitat de gent als bars que als gimnasos o caminant per on sigui o corrent, no anem bé. I perdó si algú té un bar i és una llàstima, no? Però que a nivell sanitari és un medicament més, vull dir, l'esport, tant a nivell físic com mental. Quin penseu que la dificultat de començar, no? Se ve sanitari, te recepta activitat física en la teva vida, el pacient que no practica esport, quin pensats que ells són la seva dificultat, no? O com se pot trapar?
temps, era pràctica, que no sap per on començar? Quina era la dificultat que pensats que pot haver una persona que no sigui practicant d'esport o d'activitat física? Si tot el temps, no? Era conciliació de la meva vida familiar i laboral, no? Perquè la meva família ensenyava complicat, tot ja et sabem, però com ha dit Cisco, crec que cau, no sabem com és complicat, però mostrar que era accessibilitat a l'esport, no? Que era facilitat, que no cau anar en gimnàs i pagar ja quota, que també està bé, però que és molt més fàcil que acro, que així acabem relativament fàcil. Dieu és més fàcil prendre-se una pastilla, no? Que no invertir una hora de temps en... Jo crec que també ho veiem fàcil nosaltres, perquè crec que tots som gent que hem de por. Però si jo ara li diria a Betín que no he hecho deports ja més, metate de deport me va dir què és? Se va metre a caminar 20 minuts, als 25 està en casa, perquè jo m'avorriria també. Al final, o has les pautes i la referència i dir, vale, pues hagués l'objectiu, per petit que siguen, o has motivació que jo tampoc acabaria. Jo us pregunto, quin és el paper dels professionals de l'activitat física i de l'esport? Com pensats que hagués paper? S'ha de sinergiar, dieu, amb temes sanitaris, no? Perquè, al final, la recomanació, no? Ja et direm, no? Tot euro invertit en activitat física són 3 euros menys en despesa sanitària, no? Com pensats que aquest paper dels professionals de l'activitat física, de l'esport, s'han d'integrar en, digueu, aquest col·lectiu que li costa, que li manca aquesta pràctica. Com ho veus vosaltres? Al final, jo crec que individualitzar el que li digues a aquella persona, no li pots dir de lo mateix a una persona esportista que ha de por tota la seva vida o que ha de por tampoc contínuament, però que sap de lo que li estàs parlant, que hi ha persona sedentària, obesa, que no ha ja més de 5 quilòmetres. O sigui, al final, igual a aquella persona sí que li va ben dir de has de caminar 20 minuts al dia, ara un gran canvi, però si hi ha persona que està acostumada a córrer maratons o a curses, li dius de caminar 20 minuts al dia, no ho va, però és lògic al final. O sigui, individualitzar ensenyar les causes al pacient o a la persona. Vedets vosaltres, els professionals de l'activitat física a l'agents de l'hospital, per exemple, perquè digueu, un metge no ha aquesta formació, no? Tu pots dir de practicar esport, no? Més clar, és el que tu dius, no? Hi ha persona que hi practicant, doncs digueu, sí que sap el que és, no? Però hi ha persona que ja més s'ha metit les bambes i un problema, no? Això. Com veus aquesta conversió, no? Perquè tu te'n vas d'anar la recepta d'anar a la farmàcia o d'anar la recepta d'anar al gimnàs o... És molt difícil, no? Dieu? Jo crec que aquí entre... Sí, però aquí també la figura de fisio està ensenyant com a equilibrant... Al final, bueno, clar, si poguéssim haver tots els professionals del món en un d'estos, pues seria ideal, però al final la figura del fisio jo crec que era que t'encaminarà més a l'activitat o llauta. Jo crec que un dels llocs més on hi ha possibilitat més d'amassar tot un xinyau i arribar a gent que menys esport practique, crec que és imprescindible i en les escoles, perquè dieu en edat adulta és més difícil, no? Crec que tu tens que amassar i practicar més esport i arribar a gent adulta que no practique i això és més complicat, no? Però crec que és essencial treballar en les escoles que ja podem amassar salut, professionals de la salut, de l'esport, referents esportistes i aquí hi ha més on de treballar, penso. Està clar que si agarrem l'hàbit quan hem petit, això és més fàcil, no? Jo una vegada prims sí que m'agradaria dir de 4 números. Està demostrat així a Val d'Aran que era edat més crítica per practicar esport i era en presència i era més crítica, sobretot en les hemnes. On s'arriba a que 7 de cada 10 hemnes en edat adolescenta no practiquen esport, que no sigui altra cosa que l'educació física en l'escola. Agraïsc per ser la presència de Marc Puig, que van de la mà amb el Consell Esportiu, que s'han d'arribar a totes les escoles, el muntatge d'aquest crossi, s'han de que siguin aquestes
esportives en tot el món, però ens trobam que, per exemple, en Cros de Viella, enguany, haurem a 3 mainatges de l'institut, 3 adolescents masculins, cap persona, en aquest cas, cap etna en edat adolescent participant en això. Ara bé, entenc que hi ha un treball longtae. Sí que us demanaria ni un minut de cada dia, però serà Marta Cester i Lídia Iglesias. Haguessin oportunitat ara de vell, ara Marta Cester d'Andets anys i ara Lídia d'Andets, i haguessin 30 segons per parlar de mera, quin consell o què seria el que vosaltres li diríeu a aquelles dues mainades que vos prenguessin aquells 30 segons a cada dia? Bueno, yo le diría que luche siempre esos somnis, ¿no? Que ya lo intenté que luche, que trabaje día a día y que no es que cas de lo que diga la gent, no? Que al final un mateix sap el que vol i el que és capaç d'aconseguir que també treball i pot arribar on vulgui i sobretot que sigui feliç. Jo igual que se lo passi de bé, que evidentment l'abans de sacrifici, de la disciplina i de tot això, però que se relaxessi un xinyau, que arrene tan important com sembla, que al final crec que amb treball i amb ganes arribes a tot i que pot i cops ens metem moltes més exigències nosaltres mateixes que ja estan bé, però que a cops se te relaxes un xinyau i disfrutes més del camí, arribaries més lluny. Jo aprofitant també el torn de preguntes, i un senyalet a barrar aquesta taula redona. Si haguessis de lançar un missatge a la societat que sigui un senyalet més activa, quin seria el missatge, i una frase molt senzilla a la societat, als emnes, un missatge. Quin seria el vostre missatge? Un senyal com a resum, no?, de lo que hem parlat, que l'esport és vida, és salut, que heu de l'esport i una forma de vida. Merci, Marta. Sí, jo crec aprofitar a tirar, o sigui, a l'esport com a forma de divertir-te i de no veure-lo tant com a obligació, sinó com a una via d'escape igual de la realitat o del dia a dia. Moltes gràcies, Lídia. Bé, tu vols compartir la causa, bé la pregunta? Jo diria, m'agradaria més que el de l'esport, que sí que està molt d'acord també, però més que l'esport, la vida activa, la pràctica activa, perquè quan parlem d'esport, tutti estem així, quan parlem d'esport, vedem un crono de guant, vedem una meta de guant, i jo viatges, crec que diria ara el conseller Javi, del Consell Esportiu d'aquell cross i tal, no sé què dieu, fomentar més la participació sense ànim de competició, que és el que diria Lídia i Marta, gesse per gesse, igual, següent no vam a 5 per hora, anarà a 10, serà més lento, serà de passejada. Fomentar més aquella pràctica esportiva, pràctica activa d'una activitat esportiva que no l'esport, que l'esport estem l'associam... Era activitat física, no dieu? A intensitat, a acròpiatges... I el que més fem. A vosaltres les tiren xunyauta darrere, que quan arriben a l'adolescència, que entrenen a això, a veig acrò, sembla que aquella competitivitat n'hi ha que sí, però que el 90% que li podem dir que la parten de costat. No dieu cercar aquest punt de crear gent activa que de gran mantengui una activitat esportiva, perquè els esportistes del PUSES són bonies, han oportunitats, se les ajudam a que arriben hi haurà esportistes d'èlit, que ells seran els que ens representaran i ens diran nosaltres reflexats, seran aquells referents nostres que diem, ostres, jo vull este com a Marta, vull la marxa veret i demà me'n vau a córrer 30 quilòmetres. No hi arribaré, però vull este com era. Crec que dieu aquí on de metre un sinó més tot i administracions, famílies, pares, perquè parlam dels mainatges, però
Eres vies bien de famílies que en casa han practicat esport tostem. Si en casa no hi ha la pràctica esportiva és difícil que el mainatge ell o ella vegi aquesta causa positiva de la pràctica esportiva. Bueno, practicar esport implica temps, no? No sóc guai, d'acord? Perquè jo, per exemple, som la mare d'esportistes, no a nivell de competició, en casa no ho he practicat. Tot just anar a esquiar... Bueno, però si hi ha activitat d'anar a esquiar... Dieu a Uets metutes mitjans, no? Però ja hem vist que hi havia activitat. Jo, a causa, ja crec que no hi ha cap activitat que les determinants de la lluites. Resta d'aquí o venga. Bueno, dieu a Uets metutes mitjans, no? Que practiquin esport, que això també és important. Sí, però bueno, que me referís que... Les famílies patim. Què tal? Creixer. Però dijous si acro de cap de setmana gese de casa, no? De la manera que sigui, però llevo a ser de sofà, però sí que inevitablement. És que són moltes hores. Sí. Està clar que, bueno, el temps, el que jo havia vist una miqueta, us diria que s'ha d'agendar era faena i també la pràctica esportiva, no? Que si no l'agendes, que si no la mets en la teva agenda, no passa ja més això, no? I, bueno, me metia a buscar en el cotxe, si hem lluit estona, me'n vau a caminar o a gimnàs, no? No, això no pot estar així. Era pràctica d'aquesta hora a d'aquesta hora, no? Igual que quan es juga massada i per a causa de faena, no? També agendar aquesta estona a practicar activitat física, esport, meditar, respirar, desconnectar, no? Dieu, i connectar amb el que veiem, amb també l'entorn que hauem així en la Vall d'Aran. Jo, per a mi, a banda, barra aquesta taula redona, des gràcies a Lídia i a Marta per compartir la seva història, la seva trajectòria, felicitar-les també. Agarri aquesta prepausa que ens ha fet en diverses ocasions, de crear aquesta comunitat, no sé com aclarem, però jo prometo també metre un senyalet de la nostra part, de la Ilau d'Esports, proposar aquestes quedades, a veure animam a veure mainada o a veure mainatge, no passa res perquè no harem distincions. Des gràcies també al Consell per seguir-nos a la sala, a tots els assistents que estan així, els que estan seguint en streaming i els que ens escoltaran, i animar a tothom a practicar activitat física, esport, com li vulguis dir, portar una vida activa, saludable, sostot aprofitar l'entorn que hauem així en la Vall d'Aran, que he prioritat, com han dit ells, jo doni fe que soc nouvinguda així, encoratjar-vos a seguir en les vostres carreres i això també a inspirar a moltes mainades, ujates, etnes, persones en general. Força gràcies a tots i bona tarda. Patíssim.